Hola Minecrafters, sóc el Pardal Salcap i aquest és el tercer capítol de Liticraft. Espero que esteu molt bé, jo estic molt bé. I he jugat molt. Vale? Us vaig ensenyar una mica els progressos, vale? I ens posarem, avui farem una granja de pesca. Vale? Aquí he muntat tot tipus de granges, vale? De carbasses, pastanagues, patates, remolatxa i blat, aquí dalt. He fet uns túnels per veure fins on arribava aquesta muntanya. He explorat la illa. Hi ha llocs molt xulos. Però de moment em sembla que ens quedarem per aquí. M'agrada aquesta rabina d'aquí i tinc unes quantes idees. Aquí he posat la canya i els cactus. Vale. També he estat picant a les mines molt, vale? Aquí tenim tots els cofres, vale? I hem trobat pocs recursos, pocs diamants, insisteixo. No sé si deu ser una de les característiques del bioma aquest de la illa de bolets, però per lo que hem picat, pocs diamants, vale? De moment no em faré la base, com que realment no surten mobs, això és una realitat. Vale? L'experiència és una cosa que em preocupa. I aquí he posat uns arbres, perquè com que no hi ha arbres en tota la illa, pues, d'algun lloc ha de sortir de fusta. Vale? Pues aquesta rabí m'encanta. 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 Però bueno, a grano, anem a fer una granja de pesca. Vale? El disseny no és meu, posaré el link en el tutorial del gran youtuber que ho ha fet, vale? I el posarem per aquí, perquè allò que és totalment temporal. Vale? O sigui que em sembla que vaig a preparar tot el que necessitem per muntar la granja i fins ara. Bueno, em sembla que tenim tot el que necessitem. Vale? Com us deia, el disseny és d'un youtuber que es diu Panda4994. Vale? El link està a la descripció. I bàsicament del que es tracta és de fer un sistema amb redstone, vale? Per enganyar, entre cometes, o enganyar en el joc, perquè et deixi pescar de forma continuada. Vale? I el primer que farem serà fer el sistema de recollida, vale? Que el posarem aquí. Posarem també una tolva, no me surt dir-ho, dir tremuja, com es digui, així no, però la posarem bé. Vale? Les granges de pesca el que fan aquí, vale, el que fan és que no estic, o sigui, utilitzar el temps del joc sense que tu hagis de tocar. Vale? Aquest concepte els anglesos ho diuen AFK, vale? Que vol dir Away from Keyboard. Vale? És a dir, deixes el joc en marxa amb el jugador fent una acció, en aquest cas pescar, i el deixes un rato, unes hores. Vale? I quan tornes, pues tens peix, tens pescant, a vegades no només s'agafa peix, es poden agafar llibres encantats, celles de muntar, ampolles, ganxos, no sé, moltes coses. Vale? I el que aconsegueixes és, per una banda, experiència, vale? I per l'altra banda, tenir accés a llibres que no estan a la taula d'encantaments, com pugui ser la reparació automàtica. Vale? A més, també pots pescar pues, canyes, arcs, surten uns arcs molt, molt, molt decents. Vale? I tot això, bàsicament, ho fem per l'experiència. Per què? Perquè en aquesta illa no apareixen els monstres i, per tant, ens costa... Un segon, que ja no sé què estic fent. Perquè això... Vale. No surten monstres i, per tant, no tenim l'experiència que tindríem si cada vespre estiguéssim matant uns quants creepers o uns quants zombies, vale? I això, quan arribi el moment de començar a encantar, vale, que no trigarem gaire, és un hàndicap. O
hàndicap que amb aquesta granja crec que podrem suplir. No ho sé, ja ho veurem. Vale. Ara, els ganxos. Fem una pila aquí. Ui, ha caigut. Vale, us recomano moltíssim veure el canal d'aquest senyor, del senyor Panda, perquè és un crac, fa unes coses brutals. És un dels grans jugadors de Minecraft, eh? No estic descobrint aquí el youtuber secreto. Vale, un mes aquí. A pujar. Vale. I aquí dalt va una. Puc treure aquesta. I ja, aquí és on posarem els ganxos. I la corda. Me posaré ja el poal d'aigua. M'acabo de donar que no tinc ganxos. Pensava que ho havia agafat tot. Estava esperant aquest moment. Bé, ho hem intentat. Doncs això, i aquesta és una d'aquestes construccions que jo recomano fer sempre. O sigui, és començar el món, marcar on vols fer la base i una mica començar a plantejar com aconseguiràs els recursos, i un dels recursos que has d'aconseguir és l'experiència, vale? I l'accés a encanteris. Per tant, és una forma ràpida d'aconseguir-ho. Vale? Dic que la posició, o sigui, allò que no l'estem fent és totalment temporal, perquè aquesta granja normalment hi ha que fer-la al costat de la granja d'experiència. És a dir, per exemple, si trobéssim un generador d'aranyes o un generador d'esquelets, vale? Pues, muntarien la trampa, vale? Faríem la granja i ens quedaríem amb AFK en el... Un segon. Vale, em sembla que ja està, eh? Falta un restant aquí. I crec que sí, crec que ja la tenim. Pues et quedaries AFK en aquell punt on actives el generador, vale? Mentre estàs pescant van apareixent els monstres. Sí, sí, ja funciona. I mentre vas pescant, al cap d'una hora, de dues hores, tornes, pares la pesca i no em puc creure el que vaig a fer ara, eh? O sigui, estic fent una granja de pesca i no m'he fet una canya de pescar. Molt bé. Doncs pues pares i després mates els esquelets que han caigut o les aranyes, vale? I aconsegueixes aprofitar doblement aquest temps d'AFK. Vale? Haig de provar si funciona realment. S'ha de mirar cap amunt, apretar el botó d'acció i així, veus? És com si estiguessis pescant sempre. Doncs així hores. Vale? Com ho fas? Pues depèn del sistema operatiu, es fa d'una manera o d'una altra. Vale? Jo jugo amb un Mac i el joc permet posar com a tecla d'acció el mayúscules. El que faig és em connecto, canvio la tecla d'acció a mayúscules, em poso mirant cap a dalt, apreto mayúscules i me'n vaig. I al cap d'un rato, pues torno. Però ja la tindríem, eh? O sigui, em sembla que el que farem serà faré net una mica aquí la rodador i faré una prova i a veure quin resultat ens dona. Em sembla? Doncs pues vinga, engega. Pues bueno, Minecrafters, hem estat aquí un rato amb AFK i anem a veure els resultats. Pues hem aconseguit un ganxo, salmó, peix globus, tinta, un llibre, molt bon encanteri, una sèrie de muntar, botes de cuir i peix cru. No està mal, no? No està nada mal. Per un ratet, a més hem estat un ratet només. Bueno, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat i ja ho sabeu, els dimarts, Litigraph!